Passen 7 minuts, a 1:15 del migdia, enfilem la recta final aquí al magazín de Ràdio Sant Feliu i ho fem amb el casal de joves. Ens acompanya el Didac Inglés, coordinador d'aquest espai, d'aquí de la nostra ciutat. El tenim aquí, als estudis de Ràdio Sant Feliu. Molt bon dia, Didac. Bon dia, com estem? Molt bé. Sí? Sí, ara feia temps que no venia. Feia temps, és veritat, tens raó. Mea culpa o... Han passat moltes coses, han passat moltes coses. Doncs sí. Ara sí que ja podem dir oficialment que estem a l'estiu. Sí. De fet, és aquesta, em sembla que és aquesta matinada. Sí, canvia... demà em penso, sí. Sí, sí. Llavors, doncs res, que quan arriba l'estiu arriben també les activitats pels joves del juliol, sota el títol Juliol Jove. Exacte. Sí. Sí, sí, en tenim un fotimer a més. Agafo aire... Per variar. Sí, allò... Vinga, va, som-hi, no? Vinga, va. Sí, sí, sí. Jo intentaré no aturar-te, escolta. Però ja saps que alguna pregunta em sortirà. Sí, no, tu ves fent, i tant. Però vaja, endavant. Bueno, Juliol Jove, com és habitual, ve carregat de moltíssimes activitats. Sí. Les dues primeres setmanes les dediquem sobretot a la cultura urbana. I fem... No incidiré molt en dates... perquè és probable, sí que està tancada la programació, però és probable que pugui ballar alguna data i en lloc d'un dia que es faci una activitat es farà en una altra. Llavors diré el que són les activitats, però no especificaré. Llavors convido tothom que segueixi @santfeliujove i que estigueu atents i atentes a les xarxes, perquè en molt breu publicarem el cartell definitiu. Per tant, això és una primícia, eh? És una primícia, estem avançant aquí, sí, activitats del casal de joves. Una mica d'espoiler. Vinga, va. Doncs comencem amb un taller de rap, que a més... Que no té res a veure amb el tema gastronòmic, eh? Ja hem dit que ja està molt centrat en la cultura urbana, per sí, tant, sí, sí. Rap de rapejar, eh? Exacte. Llavors, és un curs d'iniciació i això es farà durant quatre jornades. A més, és un taller que està dinamitzat per mateixos joves del casal, amb la qual està molt bé perquè ells van participar en un taller de rap l'any passat. I ara són ells, no? I ara són ells els que estan a l'altra banda fent de formadors. I bé, doncs estarà molt bé. També fem un taller de grafiti amb Caligràfics, que això seran dues jornades, que Caligràfics, per qui no ho conegui, pels despistats despistades, és una entitat juvenil, no?, del casal de joves que es dediquen al món del grafiti, dels murals i de més. Entitat juvenil, però amb una llarga trajectòria. Sí, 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 més de 20 anys, jo crec. Sí, sí, ja s'han fet grans alguns. Sí, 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 però bueno, gràcies a ells, no?, que van anar picant pedra i ara tenim els murals que tenim a Sant Feliu. I tant que sí. En part gràcies a la seva insistència, no? Bé, hem dit que tenim rap, tenim graffiti, doncs ens falta l'skate. Doncs també farem un taller d'skate a l'skate park i bé, doncs estarà molt bé. Llavors, el tema dels tallers de rap, hem dit que eren quatre jornades, però acaben, així com a la cirereta del pastís, farem unes batalles de rap i freestyle al casal de joves, amb el nostre equip de so professional i tal. I aquí és on, bé, seran molt respectuoses, eh? Vull dir, ja les bases estaran molt clares. Si et poses amb el meu color de pell, vas fora. Si et poses amb si estic més prim o més gras, també vas fora. Si et poses amb qualsevol cosa que em puguis discriminar, anem fora. Llavors, es tracta de demostrar les habilitats que tenen amb la rima i amb els versos. Però que ja és prou difícil, Que ja és prou difícil. Llavors no volem caure en l'insult fàcil i aquestes coses, no? Que sigui algo pues maco, no, que ningú se senti... A veure quantes desqualificacions hi haurà, Bueno, esperem que poques. Tindrem un jurat també que serà qui podrà aturar en el moment i també amb el tècnic de so, doncs, escolta, quan sentis tal, es baixa el so i s'acaba. Com amb els polítics, quan se'ls acaba el temps. Exacte, igual. Se li baixarà el so del micròfon i allò que comencen a cridar, no? Sí, sí, però ningú els escolta. Exacte. Doncs això. Llavors, fem sortides, també. Anirem a veure les mines d'aigua d'aquí de Sant Feliu, sí. que bé, ara estem en contacte amb la gent que fa la visita guiada i això estarà superinteressant, perquè sempre està molt bé, no?, conèixer el patrimoni que tenim a la ciutat, i a més és una excursió maca, que és a Collserola, amb la qual... doncs anem a veure natura, amb unes explicacions doncs, que estaran molt guais. Molt bé.
Què més fem? Què més fem? Que déu-n'hi-do. Tenim un taller de defensa personal, però aquest està una mica a l'aire. No sabia si dir-lo o no, m'he aventurado a decir-lo, però bueno, ja veurem si ho acabarem programant o no, però la idea és fer-lo. Que bé, ja sabeu, no? Temes de, sobretot amb noies i tal, és super recomanable, doncs, aquests tipus de tallers, més sabent doncs, com està el tema de l'oci nocturn, la, bueno. Una pena, però sí, sí, sí. Són necessaris. Sí. Llavors, això també és interessant a nivell d'esport. També tenim farem com una espècie de torneig, unes patxangues, que li diem, que no és gaire correcte el terme. Les patxangues, diu. Bueno, no és molt seriós, però els joves, quan hem anat posant, hem anat programant tornejos, la paraula torneig els hi sembla grossa. I llavors a vegades els hi fa com cosa apuntar-se, sí, perquè potser pensen que no tenen el nivell per participar en un torneig. I al final nosaltres el que volem és que juguin i que s'ho passin bé, que coneguin altres joves i que es desenvolupin. I al final que qui guanyi ens dona una mica igual. La gràcia és que juguin al tenis taula, no? Allò que es diu, l'important és participar. Exacte. I llavors hem canviat el concepte torneig pel concepte patxangues, i amb el concepte patxangues... Heu anat d'un extrem a l'altre, eh? Exacte, sí. I amb aquest concepte, doncs, té molta més acceptació i venen a fer el torneig igualment i s'ho passen igual, i llavors... Bé, doncs, de cara... Ara que no hi hagi alguns que diguin ui, jo una patxanga no m'apunto, jo si no és un torneig... També n'hi ha d'aquests. També n'hi ha d'aquests que són professionals des dels 12 anys. Sí, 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 sí. A veure què passa amb aquests. Sí, sí, sí. Bueno, una mica aquests aquesta és aquestes, la idea. Aquests i aquestes, t'ho anava a preguntar, perquè ara com està tan de moda, això del futbol femení, arrel dels grans èxits del Futbol Club Barcelona... Això serà tenis taula, per això. No, però em refereixo que també hi ha noies, no? Que... Sí, tant, sí, no, sí. Mira, és algo que potser com a idea tenim... que hi ha coses que estan com molt masculinitzades, sí, com ara el futbolí, el ping-pong, jo què sé, el mateix taller d'skate. Sembla que siguin activitats que dius, vale, aquí només s'apuntaran nois, o aquí només hi juguen nois. Però la nostra realitat del casal de joves, quan acabem traient, cada any fem una memòria i extraiem les estadístiques, i les estadístiques diuen que no tenim majoritàriament nois, sinó que hi ha un 50-50, 53, 47, vull dir, sí, sí, sempre anem allà. I si la gent que té aquesta concepció de que el ping-pong, el futbolí i tal, només cal que es passi per les tardes al casal de joves i veurà que el ping-pong hi juguen nois i noies indistintament, futbolí tres quarts del mateix, i és que és habitual, el nostre espai no està gens masculinitzat, i les activitats que fem, igual quan diem, doncs va, muntem un Just Dance, no? Que penses ballar, noies. Doncs sí, no, també hi ha nois que ballen. Però és cert, hi ha aquest concepte. Sí, sí, sí. O el karaoke, no? Oh, només en vindran noies a cantar. Doncs no és veritat, també venen nois a cantar. Molt bé. Llavors, hem anat aconseguint poc a poc que se li perdi aquesta por o aquest... I llavors, com tenim uns espais de relació que són oberts, que són lliures i que nosaltres fomentem que sigui que el tema del gènere no influeixi, doncs a poc això ho vas treballant. Evidentment, d'un dia per l'altre no ho aconsegueixes, però ja fa anys que anem picant pedra en aquest sentit i ja estem recollint els fruits d'aquest treball. Llavors, bueno, ens passa habitualment, no? Que ens passa amb els nostres caps i tot, no? Que tenen una concepció que nosaltres, que estem al peu del canó, a la trinxera, som els que veiem la realitat i els hi hem de dir, als nostres caps, de, ei, això no és ben bé així. No juguen els nois estrictament, o al FIFA, per exemple, que sí, que en el FIFA potser sí que juguen més nois que noies, però també hi ha noies que juguen al FIFA. I, bueno, doncs això, sí, volia fer aquesta mini reivindicació. No, està molt bé, sí, sí. I, bueno, seguim amb la programació, no? Que, bueno, a la tarda tenim una tarda gamer que, bé, doncs, com sempre, no? Posarem consoles, hi haurà l'escalèstric, jocs de taula, i, bueno, això estarà... Sempre tenen molt èxit aquestes tardes. Al final,
Als joves els agrada viciar-se a les consoles i això. I els que no són tan joves també ens agrada. També, també. Més cosetes. Va, ja que vaig acabant, me'n queden quatre coses. Tenim, així, també tenim una part més tecnològica, més d'innovació, on hi haurà un taller d'edició de vídeo amb el mòbil, que moltes vegades passa, no?, que gent que sap editar vídeos ho fan amb un programari molt específic, que realment necessites molt temps, no?, per saber com funciona tot plegat, però avui en dia amb el telèfon hi ha aplicacions que, que són molt intuïtives i que només que puguis tenir algú que et doni quatre tips de, mira, doncs això es fa així, això et recomano que ho facis així, doncs... Sí, sí. La meva filla amb 13 fa meravelles amb CapCut. Sí. Crec que faran servir aquesta aplicació. Més cosetes tecnològiques. També taller de podcast. A veure si fem cantera per aquí, per la Ràdio Sant Feliu. A veure. I, bueno, una mica la idea també és això, no? Doncs els podcasts estan a l'ordre del dia i, bueno, també, doncs, no... Bueno, volem sumar-nos, no?, al carro aquest. I penso que al casal tenim els bucs insonoritzats, tenim microfonia, tenim cablejat, en fi. Vull dir que tenim els estris per poder-ho fer. I penso que pot ser interessant, també. Una altra activitat que també és curiosa és fer expressió artística amb realitat virtual. Uau! Llavors, consisteix en posar-se unes ulleres de realitat virtual... I hem pensat d'anar posant músiques de diferents estils i hi ha un programa que és com una espècie de joc que tu pots pintar així amb la realitat virtual i volem fer una espècie d'activitat que, segons la música que escoltis, pintis d'una manera o t'expressis d'una altra manera, no? I... Però pintar realment? No, pintes virtualment. Clar, és complicat, això. És complicat. Bueno, suposo que si ho veus des de fora deu ser una mica estrany, no? Algú amb unes ulleres gegants movent les mans, no? D'anar movent així, sí. Però, bueno, la veritat és que... Un experiment interessant. Sí, s'han fet algunes activitats al casal amb realitat virtual. S'han treballat temes d'assetjament, per exemple, i són molt interessants aquestes activitats, perquè el fet de tenir la realitat virtual... Ja t'ho prens d'una altra manera, ja t'ho enfoquen d'una altra manera i allò que li vols transmetre al jove, doncs potser per aquí els hi entra millor, que si no els agafes i els hi fas una... Una xerrada. Sí, o diem, va, anem a pintar música, potser et diuen, doncs no em ve de gust, però potser si m'haig de posar unes ulleres i així no m'embruto i aquestes coses, doncs pot estar interessant. Serà tota una experiència, això. Sí, tant. Llavors, anirem a la platja. Molt bé. Anirem a jugar a vòlei, en principi. Dintre de les activitats d'esports, amb el tenis taula, defensa personal i això, doncs, tampoc dic el dia, però la idea és marxar a la platja, fer una sortida així per fer més vincle amb els joves... Finals de juliol, no? Tocant ja... Sí, finals de juliol. Serà de les últimes activitats que fem. Molt bé. També fem la crida a que... aniran aquells joves que participin de les activitats, aquells joves que quan, jo què sé, per exemple, Carnaval, diem, cal decorar el casal, pues aquells joves que venen a decorar el casal són els que després ens emportarem. O quan diem, fem la Hype Zone, no?, que és la nostra assemblea mensual on triar les activitats, aquells i aquelles que participen, doncs, se'ls hi fa com a premi de poder marxar. Un petit reconeixement a la seva feina. Sí. Molt bé. I ja l'últim de l'últim, és l'última i marxem, que com sempre fem un petit espectacle en acústic a la terrassa del bar del casal, de l'Irreverent. Sí. I bé, doncs serà... Començarem 9:45 i acabarem a les 11:45. Algú així en acústic, tranquil·let, a més... Amb els grups que assagen els bucs d'assaig? Sí. També hem pactat amb el bar uns menús per joves, amb preus per joves,
I nosaltres ens encarregarem de les reserves, amb la qual que la terrassa de l'Irreverent aquell dia serà eminentment jove i també hi haurà, evidentment, les famílies, no? Perquè a vegades diuen, no, però l'any passat no hi havia tots joves. Bueno, no hi havia tots joves perquè aquests joves tenen papes i mames i volen veure com el seu fill o filla toca. Lògic, sí, sí, tant. I em penso que ja són unes quantes activitats. Doncs déu-n'hi-do. I bueno, a part, doncs, tenim el racó jove obert, tant el de l'ESO com el mes 16. Els bucs d'assaig, la majoria de dies estan oberts. Els dies que marxem de sortida, doncs, evidentment no estaran oberts, o quan fem esdeveniments i això. Dit aquí, els serveis d'assessorament segueixen o s'aturen ara el mes de juny fins al setembre? El que no segueix són les tècniques d'estudi, però tot l'altre, sí, salut i sexualitat i el servei d'orientació juvenil segueixen, i l'escolta jove també. Molt bé, durant tot el mes de juliol. Sí, perquè a l'agost fem vacances. Molt bé, fantàstic. Doncs, Didac Inglés, coordinador del Casal de Joves, moltíssimes gràcies per explicar-nos, així en primícia, podríem dir, perquè encara no... Sí, encara no ha sortit enlloc. No, i no hem pogut donar dades concretes, dates i horaris, però... Els fem una idea, no?, del gruix d'activitats que hi haurà durant aquest juliol jove al Casal de Joves d'aquí de la nostra ciutat. Així que gràcies. A vosaltres. I que vagi molt bé. Igualment. Salut.